Gràcies, Josep, per dedicar-los i tant. I gràcies per com has estat i com ets. Amigues i amics, moltíssimes gràcies. Una AD és això, Aurora és això, Bona nit és això. Tantes i tantes entitats com els que les hem anat coneixent al llarg de la vida omplen de sentit aquesta vida que no pot passar sense ser viscuda per plenitud com defensa Josep Comis. En cada dia, en cada instant, en cada moment. Josep, l'enhorabona, moltes felicitats i a tots i totes per molts anys que puguem compartir aquesta amistat amb el protagonista d'avui. Moltes felicitats a tots. No sols és un reconeixement a la teva tasca, sinó també una celebració de la missió que tots compartim, la d'empoderar a les persones amb discapacitat i brindar-los les eines necessàries per aportar una vida plena i digna. Gràcies per tot el que has fet i pel que encara ens has de donar. Gràcies. Le agradezco a la Fundación por todo lo que me ha dado y me sigue dando y la fuerza que yo tengo para salir adelante con la Fundación, que siga así, con el corazón muy abierto para todas las personas con discapacidad. Que nosaltres estiguem contents i agraïts de seguir el seu camí i el seu exemple. Moltes gràcies per l'oportunitat de ser únics. I especialment al senyor Comis. Gràcies per fer totes les persones amb discapacitat intel·lectual que tinguem una vida plena. Moltes felicitats i per molts anys, senyor Comis. Us podeu imaginar que per mi és un moment emocionant. Mai m'havia trobat en una situació com aquesta. Doncs més, les gràcies a la Fundació Nava, a la Fundació Tutelar, sobretot a vosaltres, els usuaris d'Onada, per aquest acte tan entranyable que recordaré mentre vissi. Totes les feines que havia fet a la vida, la que més m'havia reportat havia estat Onada. Per tant, no sou vosaltres els que m'heu de donar les gràcies, sóc jo que us he de donar les gràcies per haver-me deixat participar en aquest gran projecte, que per mi ha estat vital. Gràcies pel que he rebut de vosaltres. Gràcies. Però gràcies sobretot a vosaltres, aquests, que són els importants de l'acte. Gràcies.